Molt bona tarda, amigues i amics. Benvinguts en aquesta nova sessió de les activitats de la Societat Catalana d'Economia. Ja només ens en queden dues per acabar l'any, però abans de seguir amb això, voldria tenir un record especial per una persona que havia estat, com qui diu aquí, en aquesta cadira, entre els anys 1994 i l'any 2000, que era en Josep Gené i Solà, un professor de la Universitat de Barcelona i també de la Universitat de Màlaga i altres, i després va tornar aquí, però, i a més altres activitats empresarials, i que ens va deixar aquest món el darrer 28 d'abril, és a dir, només fa dues setmanes, una mica més. Amb aquest motiu jo us vull demanar, si voleu tenir un moment de silenci o de pregària, cadascú segons la seva idea, per em record en Josep Gené i Solà. Gràcies. Bé, com he dit, estem a les darreries ja del curs acadèmic 2017-2018. Us anuncio les properes activitats nostres. Una d'elles serà el proper dia 30 de maig, per la qual demano que l'Antoni Montserrat ens expliqui en quin context es fa aquesta propera activitat, si vols venir aquí o allà. És una activitat de seminari dedicada al Bicentenari de Marx, en què participaran distints ponents, Agustí Colom, Albert Recio, Miren Xerreta i Josep Lluís Notívoli, i que constitueix una segona sessió d'una primera sessió de seminari de la societat. Per això està lligat a la celebració del Bicentenari a l'Institut, que farem conjuntament el mes d'octubre, el 8 i el 15 d'octubre, amb sessions de la Societat Catalana de Filosofia, que parlarà el catedràtic de la Universitat de les Illes Balears i membre de la Junta de la Societat Catalana de Filosofia, Joan González, Joan González Guardiola, sobre la fenomenologia del diner. És un fenomenòleg important dins de la Societat Catalana de Filosofia, està en el grup de fenomenologia. Després hi haurà una sessió de la Societat Catalana de Comunicació que farà en Jaume Guillamet de la Universitat Pompeu Fabra sobre el Marx periodista, que és una altra faceta important de Marx. Hi haurà una sessió de la Societat Catalana de Sociologia sobre el metabolisme social a Marx que farà en Joaquim Sempere i Carreras de la Universitat de Barcelona. Després, la Societat Catalana d'Economia, amb recursos que ens ha proporcionat la secció de Filosofia i Ciències Socials, invitarem el professor Simon Mohun de la Universitat, la Queen Mary University de Londres, que és el que ha portat els actes del memorial del Bicentenari a Londres, al Marx Memorial Library, i que ens parlarà de l'actualitat de la teoria del valor de Marx. Això ja tenim la data del 15 d'octubre, la tenim tancada ja, i després alguna altra societat també segurament farà coses, la Societat Catalana de Geografia, segurament al voltant de la figura de David Harvey, el geògraf nord-americà, anglès, però que ha viscut sempre als Estats Units, i la Societat Catalana d'Estudis Històrics, em va dir en Jaume Sobrequés l'altre dia, que segurament faran una aportació al voltant de la figura de Marx. Amb això tancaríem un cicle, i recordo que també el 1968 es va fer, en ocasió del 150 aniversari,
una sèrie d'actes amb unes circumstàncies molt més difícils que ara, que es va fer a al Col·legi d'Advocats sota la direcció d'en Josep Maria Bricall, que és també el membre de l'Institut que ens ha ajudat a portar endavant tot aquest projecte. Sou convidats a la sessió aquesta de seminari del proper dia 30, però sobretot a les dues sessions, les dues tardes del 8 i del 15 d'octubre, que ja tenim les sales reservades, etc., que serien els actes més globals. Moltes gràcies, Antoni. Com veieu, el nostre secretari és molt actiu i molt organitzat preparant aquestes actes. Repeteixo, gràcies per l'explicació i per la teva feina. És perquè celebrem els 200 anys del naixement de Karl Marx i els 150 anys, bueno, 151 ja, de la publicació de Das Kapital, de la seva obra mestra. Per tant, doncs, creiem que com a Societat Catalana d'Economia, però en conjunció amb altres societats, com he dit ell, totes les de sociologia, filosofia, geografia, estudis històrics, etc., volem organitzar un acte conjunt aquí, tot això aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, en aquesta seu. A part aquesta que us he dit del proper dia 30 de maig, el dia 11 de juny tindrem l'acte final de activitats del curs acadèmic 17-18 amb la intervenció d'una companya nostra que també està a la Junta, la Lourdes Beneria, professora a la Universitat de Cornell, que ha publicat recentment la versió catalana d'un llibre que es diu Globalització, pobresa i feminisme, un tema també de força actualitat, i com que el llibre ha merescut molts guardons i moltes bones apreciacions, creiem que és un moment oportú per presentar-lo aquí. Esperem la vostra col·laboració. Després, cap al setembre, reprendrem les nostres activitats a les que, com sempre, esteu convidats. Per cert, si no sou membres de la Societat Catalana d'Economia, aquí fora teniu uns papers perquè us en feu soci. No és molt car, són 40 euros l'any i us convidem, els que no ho sou, a que en sigueu socis i així d'aquesta manera col·laborareu i estareu informats de les nostres activitats de forma més directa. També hi ha les convocatòries dels dos premis que enguany hem convocat. Un, el Premi Societat Catalana d'Economia, que es dirigeix a premiar a la millor obra publicada els anys 2016, 2017 o 2018 sobre temes d'economia en general o d'economia catalana feta per economistes de les nostres terres, de terres de llengua i cultura catalanes, Catalunya, País Valencià, Catalunya Nord, les Illes Balears i l'Alguer. I el termini de presentació de les candidatures acaba el 30 de novembre. És un premi dotat amb 10.000 euros, lliures d'impostos, que ens patrocina la Fundació Bancària La Caixa. I el segon premi ja és més segmentat, és el Premi Ferran Armengol i Tubau sobre assegurances, un premi que convoquem cada 3 o 4 anys, que aquest ens el patrocina la Mútua de Propietaris, amb 6.000 euros, amb les mateixes condicions fiscals, i el termini de presentació de candidatures també és el 30 de novembre. Us convido a que si vosaltres teniu alguna obra o coneixeu algú que hagi publicat alguna obra, repeteixo, en aquests 3 últims anys, 2016, 2017 i 2018, doncs que el presenti doncs, com a candidat. Després, lamentablement, només en podem premiar un, però crec que també és bo doncs, que hi participi el màxim número de candidatures possibles. Dit això, ja crec que heu vingut per escoltar a l'Alfons Almendros, no per escoltar-me a mi. I faré
una breu presentació d'Alfons Almendros. És una persona que va acabar la carrera d'Econòmiques l'any 1970. Després es va dedicar tant a treballar amb entitats, diguem-ne, d'estudis, com va ser el Servei d'Estudis de Banca Massardà i el Servei d'Estudis de Banco d'Expansió Industrial, com també a fer altres activitats assessorant a diverses empreses. Però també s'ha dedicat a la docència. Va ser professor ajudant a la càtedra d'Economia Política i després a la de Política Econòmica. Primer a la Universitat de Barcelona, després a la Universitat, perdoneu per no equivocar-me, i després a l'Escola Superior de Comerç Internacional, finalment de la Universitat Pompeu Fabra. Doncs amb això, i també ha col·laborat amb la Generalitat de Catalunya, doncs, treballant com a tècnic d'informació del CIDEM, del Centre d'Informació i Desenvolupament Empresarial del CIDEM, de la Conselleria d'Indústria i Energia de la Generalitat. Bé, però també és doctor, doctor en Ciències Econòmiques, i el doctorat l'ha fet bastant tard, és a dir, en relació a quan va acabar la carrera, però va fer el doctorat sobre un tema que avui és molt apassionant, ha sortit avui dues vegades esmentat el nom de la persona en les discussions en el Parlament de Catalunya, és la personalitat de Francesc Cambó. Podem dir que en Alfons Almendros coneix perfectament la personalitat d'en Francesc Cambó, a base d'haver-lo estudiat, de conèixer la seva família, de tenir tractes, doncs, amb tots ells, però sobretot de rascar i buscar coses a diverses fonts bibliogràfiques sobre en Francesc Cambó. I llavors avui ens parlarà, com diu el títol de la convocatòria d'avui, sobre la valoració de Cambó sobre la independència de Catalunya. A veure què pensava ell. Crec que és un tema d'una persona que ja no està entre nosaltres, evidentment, però que va fer molt per Catalunya i que és el que pensava d'un tema tan de punyent actualitat. Moltes gràcies, Alfons. Per nosaltres és un honor que estiguis aquí amb nosaltres i ens presentis aquestes idees teves sobre el resultat de la teva recerca sobre Francesc Cambó, i tens la paraula. Vale. Costa't una mica. Vale. Bona tarda. Començaré la meva xerrada o explicació dient clarament, perquè no hi hagi confusions, que l'única vegada que en català i en públic Cambó va parlar de la independència econòmica de Catalunya es va mostrar contrari. Això que quedi ben clar. Però al mateix temps, en els mateixos dies, en les mateixes setmanes, mentre es deia això i la premsa, la Veu de Catalunya, el poble català i altres recollien les seves paraules, en el mateix temps estava empleant una quantitat increïble de diners i d'hores pagades als seus col·laboradors, perquè Cambó era un home de serveis d'estudis. En aquest sentit, era una persona que es rodejava de documentalistes, d'analistes, d'economistes, alguns ja de formació acadèmica, altres no, i tota aquesta feina era pagada per Cambó. I el que estaven investigant, i que ha arribat als nostres dies gràcies a la família Guardans Cambó, era si la independència de Catalunya era viable econòmicament. Fixi's la paradoxa. Diu en públic i davant de la premsa que es malfia, és la paraula que... Malfiar és un verb català que coneixereu, que no té una bona traducció ni al castellà, ni a l'anglès, ni al francès. És malfiar-se. Doncs Cambó diu que es malfia de la independència de Catalunya perquè sortiria d'una hecatombe d'Espanya, d'un desastre total. I al mateix temps que diu això,
està gastant munts i munts de diner en pagar col·laboradors i estudis per si la independència de Catalunya era viable econòmicament. És impressionant la contradicció. I hem tingut la sort, tot això ha estat molt amagat molt de temps, que gràcies, en primer lloc, hem de donar gràcies a Helena Cambó de Guardans, la filla, que encara és viva, està molt gran, té més de 95 anys, i els seus fills, Francesc, Ignasi, Teresa i tal, que van guardar a l'arxiu de Don Francesc Cambó, com estava escrit, Don, utilitzava, que no és paraula catalana, és paraula castellana, i un arxiu que consta de 562 carpetes, 5, 6, 2, no són dos carpetes, no, 5, 6, 2, i això ha estat depositat una temporada a la Biblioteca del Foment del Treball, on vam tenir la sort que una meravellosa bibliotecària de nom Núria Sardà, que és viva, va fer un primer treball d'organització i classificació, i després d'estar en el Foment es va traslladar a Via Laietana 30, fins ara, que és el domicili cambonià on viu la filla, Helena, i els nets. Bueno, un miracle, perquè per una vegada un fet històric i d'història econòmica no ha desaparegut, sinó que ha arribat als nostres temps. I entre les carpetes i carpetes i muntanyes de pols i de porqueria, com poden imaginar, de 562, coses que venen dels anys 20 i 30, hi ha una carpeta, una, sobretot, que porta el títol de La posició econòmica de Catalunya enfront la resta d'Espanya. I com subtítol, podrà sostenir-se Catalunya? Aquesta carpeta és, jo com a economista i com a doctor en econòmica, em meravello cada vegada que tracto aquest tema. És una carpeta que podria estar elaborada pel FUNCAS, pel FEDEO, per la Direcció d'Economia i Estadística del Banc d'Espanya, és totalment moderna en la confecció. No hi ha filosofia ni teories, al final sí, al final inclou opinions favorables i contràries a la independència econòmica de Catalunya, però el gruix de la carpeta són informes i dossiers d'importació, exportació i producció de petroli i derivats de petroli, de productes agrícoles. És a dir, investiga si Catalunya pot sostenir-se. És impressionant la modernitat del plantejament. O sigui, investiga si Catalunya pot sostenir-se sola. I per fer això són hores i hores de treball dels col·laboradors, hores que va haver de pagar, eh? O sigui, no, això no era regalat. I ho va fer, i mirin la paradoxa. Diu en públic que es malfia de la independència de Catalunya i es gasta un munt de diners en averiguar si és viable econòmicament. És una de les paradoxes típiques cambonianes que és impressionant, és senzillament impressionant, perquè a una altra, si ja he dit això en públic, doncs ja no em preocupa d'això. I no, en absolut. I llavors, aquests informes, fulls i fulls d'estadístiques, també s'ha de fer una observació. Tot això té lloc a l'any 1931, fonamentalment. I Catalunya, el 1931, tot i la indústria textil i la naixent indústria química, però la major part del PIB era agrícola. Era un país predominantment agrícola el 31. I llavors, a la carpeta, conseqüentment, hi ha informacions d'informacions, agafa quatre productes, no Cambó, no, els documentalistes que treballen per Cambó, cotó, blat, arròs, o sigui, aliments i productes agrícoles. I sobre aquests productes, una i una altra vegada, informes, contrainformes, importacions, perquè volia els documentalistes, i Cambó, naturalment, saber si Catalunya podia sostenir-se, que aquesta és la pregunta. Catalunya pot sostenir-se o no? I torno a insistir això, una persona que ha dit en públic que es malfia de la independència de Catalunya. És realment increïble, és una cosa que sorprèn de debò. I torno a donar les gràcies aquí públicament a Helena Cambó de Guardans i als nets, perquè tot això que estic explicant ho puc explicar perquè aquestes persones han guardat els papers de l'avi,
com el que diu. Si no, de tot això no podríem ni parlar, ni sabríem res, no? Això, d'una banda, això de que es malfiava de la independència de Catalunya era fort, el que deia una persona com Cambó. I llavors va haver-hi repercussions del que avui diríem mediàtiques a la premsa, al discurs. I la més important i més brillant contracamboniana, però intel·ligentíssima, va ser del filòsof i economista català Joan Creixells, que va publicar una sèrie de 4 o 5 articles a La Publicitat, diari anticambonià totalment, i que els va posar un títol preciós que ha arribat als nostres dies, tret d'una frase de Cambó en el seu discurs de que es malfiava, i és l'endemà de les festes de la independència, es diuen els articles, perquè Cambó havia dit l'endemà de les festes de la independència de Catalunya, el govern independent de Catalunya, el primer que haurà de fer és arribar a un entrenament amb Madrid, perquè no podrà viure sol. I llavors Creixells agafa aquesta frase i, com una opinió contrària a Cambó, fa 4 o 5 articles que són un clàssic de l'independentisme teòric català, Joan Creixells, no? Això els dic perquè vegin les paraules de Cambó, les seves reaccions i tal, les repercussions que tenia, que no només pel que hi deia, sinó fins i tot els que estaven en contra deien coses maquíssimes, com això dels articles de l'endemà de les festes de l'endemà de la independència. Era increïble. Això pel que els 6 de gener de 1923, l'única vegada que Cambó ha parlat en públic i en català de la independència de Catalunya per malfiar-se. Però hi ha una cosa, i és que no en català, sinó en castellà, i en rastrellant les gairebé 600 pàgines del diari de sessions del Congrés dels Diputats, parla moltes més vegades de la independència. No sense posar de Catalunya, però ja s'entén que s'està referint a això. I algunes de les seves explicacions són impressionants. Per exemple, a l'abril de 1918 té un discurs al Congrés dels Diputats en castellà que diu, així com sona, és emocionant i tot el que diu, diu que pels temes de la independència, de la nació i de la pàtria, no serveix ni la convicció ni la raó, sinó els sentiments. I els sentiments fan que només es puguin donar solucions completes, no parcials, quan parlem d'independència i de pàtria. Són paraules gairebé modernes, com el que 1918, abril de 1918, i té més que... Sí. I no els avorriré amb més cites d'aquest tipus. Això, tant a la meva tesi doctoral, per banda, com a... publicaran, no? Tot això, com amb la publicació ho trobaran amb la cita exacta de diari de sessions, número tal, del tal, per localitzar-lo, no? I coses d'aquest tipus. Ara, parla de la pàtria, de la independència, del sentiment com motor de la pàtria i de la independència. És impressionant perquè això ho diu la persona que ha dit que es malfia de la independència. Es malfia de la independència i diu que és una qüestió de sentiments i de cor que no pot ser traïda. Una altra contradicció increïble, maca e increïble, no? I la mateixa persona que amb tot això anava pagant col·laboradors per mirar-se les estadístiques de produccions i d'exportació i importació, podien permetre la independència econòmica a Catalunya. Tot això que explico és a la vegada, eh? No és que fes una cosa primer i després una altra. La contradicció és increïble i qui em permet l'expressió, jo la trobo està maquíssima, perquè és un esperit que lluita per les seves condicions de pàtria i de nació, que és Catalunya. I el porta amunt, el porta avall, mira aquí, mira allà. Jo ho trobo preciós, francament, a la meva opinió. Però encara hi ha més metralla en aquesta cosa. A part de l'abril del 18, quan parla del sentiment com motor de la pàtria, en l'abril del 18 no cita la paraula Catalunya, però està clar que està parlant de la seva pàtria. No diu que la paraula Catalunya només la cita el 6 de gener de 1923, quan diu que es malfia.
No torna a citar, no diu la independència de Catalunya, però parla en general de què és la independència. O sigui que se l'entén. I bueno, hi ha el Nova Mas, que es diu en castellà, és que en un llibre que va publicar en 1924, Visions d'Orient, que es diu el llibre, que ha estat tornat a editar per la família Guardans Cambó en l'editorial Alfa, en uns volums d'obres completes de Cambó. O sigui, això es troba fins i tot a les llibreries, no és difícil de trobar. Doncs en el Visions d'Orient hi ha una altra cosa totalment increïble i espectacular de Cambó. I és que es posa a parlar, cosa rara, en un polític i economista català, castellà i fins i tot d'Europa Occidental, de la llibertat a Grècia, així com sona, a Grècia, i de la lluita dels patriotes grecs contra el soldà i els turcs, el sultà, el soldà i els turcs. Comença per la rebel·lió dels cretens contra el soldà i comença a parlar d'un protagonista que es diu Venizelos, l'héroe de la independència i la lluita de Grècia. Continua parlant, i el que és increïble, impressionant, que en una de les pàgines, de cop i volta, el que està dient no ho ha llegit en un llibre, no ha consultat un diari. És que fa uns dies havia estat parlant amb Venizelos. És impressionant. O sigui, no està parlant d'una referència liberesca, està parlant de la seva conversa amb l'héroe de la independència grega. Això cap altre polític, ja no espanyol, ni francès, ni anglès, ni tal, ha arribat tan lluny en conèixer el tema d'aquesta manera. Això és molt, en la meva opinió, molt, però que molt cambonià, que arriba a uns límits que no ha arribat mai ningú en aquest sentit. No, no continuaré avorrint-los amb tantes referències liberesques. Ara que parlo liberesco, això és el que vull deixar clar, que parla de Venizelos, em sembla que ja ho he dit, no ha llegit un llibre, no ha mirat un diari, ha parlat amb ell. I això ho podem veure en Visions d'Orient, eh? Parla d'aquestes converses, que ha estat parlant amb Venizelos, Venizelos m'ha dit, Venizelos... És impressionant, és impressionant. Calculi com se les gasten els polítics actuals, que de vegades parlen d'orella, amb una persona que parla amb els protagonistes directes. És una cosa increïble. Bé, la carpeta famosa que els he dit de l'arxiu Cambó, de l'arxiu de don Francesc Cambó, de l'arxiu D.F. Cambó, que ha salvat la família Guardans Cambó, arxiu que, entre altres coses, és molestíssim perquè té 562 carpetes, i em perdonaran dir-ho, plenes de pols i de brutícia dels anys 20 i 30. O sigui que jo la primera vegada que la vaig consultar, així com sona, em vaig haver de dutxar a l'arribar a casa, perquè vaig sortir negre d'allà dintre, perquè són coses superantigues, no? I la carpeta aquesta de la posició econòmica de Catalunya enfront de la resta d'Espanya, punt, pot sostenir-se Catalunya? És una carpeta, com ja els he insinuat, que entraria perfectament en la història del FUNCAS, del FEDEA, del que abans es deia Servei d'Estudis del Banco d'Espanya i que ara es diu Servicio de Información Económica y Estadística, no desentona. I és del 31, o sigui, és d'una modernitat, la confecció, impressionant, però impressionant. I és del 31, del 31. Però no hi ha teoria, no hi ha elucubracions filosòfiques, és cotó. Catalunya importa tant, exporta tant, produeix tant, pot ser independent pel que fa al cotó o no pot ser independent, ara no els avorriré, cotó, llana, seda artificial, blat, de punt en punt. És un munt de papers increïbles, però d'una seriositat de confecció d'economista totalment moderna, totalment moderna. És com treballen els serveis d'estudis actuals, ara més amb papers, amb ordinadors i digitalment, i a l'època de Cambó eren retalls de premsa pegats amb pegamenta en fulls d'INA 4 perquè es poguessin col·leccionar tots del mateix tamany, que era l'època de l'any 31. No? Així. Jo el que vull dir, a veure, no em vull deixar res,
Sí, no m'amagaré que a part de malfiar-se, Cambó diu textualment el 6 de gener del 23, diu textualment, com, té una frase terrible, la independència de Catalunya, una aventura, diu, que ens podria ser fatal. Terrible, no? La valoració que fa i que diu en públic i que publica després la Veu de Catalunya. I torno a insistir en la contradicció que al mateix temps que diu això està pagant diners i diners per saber si Catalunya pot sostenir-se econòmicament. És increïble. És quasi una situació digna del Enric V de Shakespeare, i la traïció i la pàtria. És, jo no he trobat més similar, coses més similars que a Shakespeare a l'Enric V, francament. Aquesta contradicció de dir pot ser una mala aventura i al mateix temps gasto diners, diners i diners i hores de col·laboradors a veure si pot funcionar. És una cosa, és de personatge shakespearià, com era Cambó, totalment, totalment. Bé, altres coses de la... No us vull, aquí tinc, i ho publicaran, tot aquest, si em permet l'expressió, rotllo increïble, que si el cotó, que si el petroli, que si la seda artificial es produeix tant, s'exporta tant, s'importa tant, tot això està resumit i el publicaran, no, això? Sí, sí. Perquè ara llegir això seria per... ens dormiríem tots, perquè és una cosa molt sèria d'economista rigorós i és producte per producte, l'apartat d'importacions, l'apartat d'exportacions, l'apartat de producció i la conclusió de pot sostenir-se Catalunya en aquest producte o no. Però calculin el rotllo, per entendre's, de producte en producte. A veure. Val, em sembla que aquí... Hem centrat la xerrada i el que estic explicant fins ara en la relació de Cambó amb les idees independentistes i nacionalistes i la independència de Catalunya. Ja vam veient de mica en mica la valoració que va fer Cambó de la independència de Catalunya, que no se'n fiava, però per si de cas l'estudiava a fons. O sigui, per si de cas, no volia bromes. Ara, en altres temes, no la independència, Cambó ha tingut també paper destacat i capdavanter en economia i en política. Per exemple, en temes com el banc, la creació d'un banc nacional fort, el Banco d'Espanya, que l'any 21 ell, com ministre d'Hisenda, reforma totalment i li dona la forma moderna, aquest és un punt, i altres punts com, per exemple, parla d'una cosa que és molt delicada, que en anglès anomenen cupidity, l'ànsia de guanys que pot portar a la corrupció. I Cambó està d'acord en que la cupidity pot ser un motor de la democràcia i de la societat i que pot portar a la corrupció. Però la cosa impressionant és que l'altre autor que ha parlat del tema, de la cupidity, com motor de la democràcia i de la societat, no és ni català, ni espanyol, ni europeu. És Alexander Hamilton, el primer ministre de finances de George Washington després de la Guerra de la Independència, d'independència, com també li interessava a Cambó. I Alexander Hamilton té en el Federalist Papers tota una explicació que és totalment camboniana, de la cupidity. O sigui, la referència teòrica, econòmica i política de Cambó, curiosament, l'hem de buscar als Estats Units de la Guerra de la Independència, així com sona. I això ho mantinc davant de qui sigui, o sigui, i demostrant-lo. És a dir, a Europa no hi ha cap altre polític ni economista i tal que arribi a la seva alçada. Alexander Hamilton, sí. I Alexander Hamilton, com sabran, va ser acusat per Jefferson i altres polítics de la independència de corrupte. Cosa que té mèrit perquè, per exemple, Jefferson, que li acusava de corrupte, tenia esclaus i Hamilton no. O sigui que la cosa també tenia delicte, acusava de corrupte, però el que li acusava era esclavista,
per accedir-lo. I curiosament, en el seu concepte, per resumir-lo, no amb la paraula anglesa cupidity, és la idea de Hamilton, que és camboniana totalment, que les democràcies, per funcionar, han de tenir un mínim de corrupció, no un màxim, un mínim, perquè si no, no funcionen. Aquesta idea és hamiltoniana i camboniana. Són temes delicats i vidriosos, ja ho sé, són temes delicats, però això es pot repetir d'una altra... En Federalist Papers, que es troben per internet fàcilment, trobaran això explicat més a fons. Ara, com vam veient, tant en el Cambó, que es fa quasi amic de Venizelos, que lluita per la independència de Grècia, o el Cambó, que per entendre'l hem d'anar a Alexander Hamilton i a la lluita per la independència americana, és realment un element, un polític i un economista fora de sèrie, del que hem d'estar orgullosos en el nostre país. Això és la meva opinió. I com suposo que sortirà al col·loqui, el punt negre que sempre se li ha tirat a Cambó és l'ajut i la col·laboració que va fer amb Franco a la Guerra Civil. És ben cert, però l'ajut va ser cambonià, com l'altre hamiltonià. Va ser d'una intel·ligència i d'una finura intel·lectual, perquè el que va obsequiar a Franco, no directament Cambó, sinó el seu íntim Josep Bertran i Musitu, col·laborador cambonià des de l'any 18, li va obsequiar a Franco la intel·ligència militar que l'exèrcit revoltat en Àfrica contra la República no tenia, fins que van arribar els assessors italians i alemanys. I en una guerra moderna sense intel·ligència militar no es pot guanyar. O sigui que el favor que li va fer a Franco va ser colossal. O sigui, li va ajudar a guanyar la guerra, com el que diu, perquè li va regalar la intel·ligència militar que, si vostès pensen en personatges com Millán Astray, Mola, Queipodellano, estava fora del seu abast intel·lectual, crear una intel·ligència militar. La de Cambó, no, i la dels ajudants de Cambó, tampoc. I i la retribució que li va fer Franco va ser espantosa, que quan l'any 40 va tornar a Madrid, no el volia rebre ningú, a Cambó, només li va rebre el cunyadíssimo, Serrano Suñer, i segons les memòries de Cambó, em sembla que no va arribar a tres quarts d'hora, i ningú més volia parlar amb ell. I havia regalat la intel·ligència militar, i calculi el pagament que li van donar. Clar, Cambó, que era una persona intel·ligent, ho va veure clar, que com estava el pati, i se'n va anar a Argentina i no va tornar mai més. O sigui, va ser un pagament realment de traïdor el que li va fer Franco. Ara, el favor, l'obsequi que li va fer Cambó, quan hi ha gent que diu, oh no, Cambó va col·laborar amb Franco. Sí que va col·laborar amb Franco, i tant, però quina col·laboració, fora de l'abast del corrent dels mortals. O sigui, li va regalar la intel·ligència militar que Franco no tenia. No els vull cansar amb més coses, però si es repassa els temes econòmics i financers que Cambó va tractar al llarg de la seva vida, és molt interessant com passa d'estar preocupat quan és jove per les hisendes locals, l'economia dels municipis i tot això, i entrant en contacte amb la família Arnús, que va muntar la banca Arnús Garí, treballa 3 o 4 anys a banca, però anant cada dia a treballar, o sigui, d'empleat bancari, any 10, any 9, any 10, any 11. I com era una persona inquieta, també s'interessa per què fan els bancs estrangers. I una de les coses que troba és que els bancs estrangers tenen una mena de conjunts de col·laboradors, d'analistes, de documentalistes, de bibliotecaris, de traductors, que fan informes. És el que avui anomenem serveis d'estudis. Però en aquella època s'arribaven allí museus arancelaris, museus comercials, una cosa increïble. I Cambó, l'any 15, 1915, en dues conferències molt maques, que es diuen Banca Catalana, les dues, Banca Catalana, en la segona conferència és espectacular, perquè explica
com funciona el servei d'estudis d'un banc modern estranger. O sigui, ho dominava perfectament. Any 1915, no? I efectivament va ser conseqüent, perquè en tots els llocs on ell va tenir un pressupost que per utilitzar o un mando, sortien aquests serveis d'estudis cambonians a prop d'ell. Com per exemple, en llocs tan inesperats com la Comissaria Regia de l'Exposició d'Indústries Elèctriques de Barcelona. Comissari ell i una xifra, ara no recordo exactament, de pessetes elevadíssima. I la va emplear en muntar un servei d'informació que el que sorprèn en algunes coses que fa uns 10 anys encara podies trobar els papers antics de la fira, ara em sembla que ja no ha quedat res, hi ha informacions com, per exemple, les vagues i hores de vaga que hi ha a Europa i a l'imperi austrohúngaro. Per muntar una exposició d'indústries elèctriques, evident, no servia. Però ell aprofitava que tenia fons i persones i anava documentant, informant-se, etc. I continuant en aquesta via, tant el seu, quan l'any 1920, de la mà, no, de la mà no, el que donava la mà era l'altre, de Miguel Vidal i Guardiola, que Miguel Vidal i Guardiola va ser un economista català de formació acadèmica, no era un més o menys, no, un Gualbi i Albí o una cosa així, no, de formació acadèmica. I a més, tenia una cosa assombrosa, que és que tenia un domini total de l'alemany, de l'idioma alemany. Inclús, i això era divertit, va tenir dues esposes alemanyes. Calculi si dominava l'alemany. I Cambó lo agafa del braç l'any 20, s'ho emporta a Alemanya a parlar amb Walter Rathenau, que Walter Rathenau era el fundador i president de la AEG, que aquestes sigles encara existeixen, de la indústria hidroelèctrica. I té unes negociacions directíssimes i estratègiques que no ha de traduir, que no ha de demanar, perquè porta Vidal i Guardiola pagat, que li va traduint. O sigui, té una executivitat en les negociacions que fa en Walter Rathenau, total. Assist també a les negociacions, no només Walter Rathenau, sinó l'home a tot fer de confiança de Walter Rathenau, que després va venir moltes vegades a Catalunya, Danny Heinemann, un jueu belga-alemany que parlava bastant bé el castellà i el francès. Total, què va passar amb aquesta visita i totes aquestes coses? Walter Rathenau, una de les persones més interessants i importants de l'Europa dels anys 20, tenia autèntica por de que els aliats vencedors a la Primera Guerra Mundial s'emportessin per endavant totes les propietats que la AEG, dita DUEG, tenia a Sud-amèrica, a Argentina, a Uruguai, a Paraguai, a Xile. Era un perill perquè els aliats volien recobrar diners del que havien gastat en la guerra. I Rathenau el que li planteja a Cambó és que què poden fer? I bueno, la solució de Cambó és totalment camboniana. O sigui, del matí a la tarda, la DUEG es transforma en CHADE, Companyia Hispanoamericana d'Electricitat. President el marquès de Comillas, perquè era persona fidel al rei i Cambó encara respectava aquestes coses, i conseller delegat Cambó, i al cap d'un any president Cambó. Bueno, Cambó amb això senzillament es va tornar multimilionari. No milionari, no, multimilionari, que és diferent. No un milió amunt i avall, no, milions i milions. I tant és així que se'l considera en aquesta època, i això és increïble en un empresari o en un polític català i espanyol, que era una de les 20 persones, 20, de tot el món, més influents en la indústria hidroelèctrica mundial. Mai més cap empresari ni polític espanyol ni català ha arribat tan lluny. O sigui, quan dic de món, con interessos també a Estats Units i decisions empresarials sobre empreses estatunidenques, Cambó, Mai més s'ha repetit això. No ha arribat a aquest nivell cap empresari, cap polític, ningú. I estem parlant de l'any 1920, 1921 i tal. I també
passa en aquests moments, com vostès ja tots saben, que té molts diners i la seva, bueno, una de les seves passions era la pintura dels clàssics, Rubens, Van Dyck, Bruegel i tal, i com molts propietaris europeus s'havien arruïnat amb la guerra, ell i els seus secretaris visiten les subhastes on es malvenen un Rubens, un Van Dyck, tal, i els compren. I una altra cosa impressionant, això ha arribat als nostres dies. Si pugen al MNAC, al Museu Nacional d'Art de Catalunya, i no agafen l'entrada recta, sinó giren a la dreta, veuran un cartell que posa Llegat Cambó. I el primer que veuran és un Rubens autèntic regalat a Catalunya. Això no ho ha tornat a fer cap milionari ni cap persona adinerada. És a dir, com a Catalunya políticament no li havia pogut donar res, jo penso que una altra vegada el personatge Shakespeareà, que volia compensar d'alguna manera, doncs, si no li he pogut donar ni la llibertat ni l'autonomia a Catalunya, li dono unes pintures fora de sèrie. I és el que va fer. És la meva opinió, però penso que no m'equivoco. Era el remordiment de que no havia pogut fer allò que somiava de jovenet, de donar la llibertat a Catalunya i tal. No havia pogut. I havia col·laborat amb Franco, además, molt intel·ligentment, però havia col·laborat amb Franco. És a dir, que la seva tan estimada Catalunya, això no ho va arribar a veure ell, però ja s'ho devia suposar, li va regalar 40 anys de dictadura i la persecució del català. O sigui, quina tragèdia, no? Una persona que és patriota i què tal, i quin regal va fer. I llavors jo penso que, com bon personatge Shakespeareà, amargat, com l'Enric Cinquè de Shakespeare, el de la batalla d'Agincourt, va voler compensar amb Van Dyck, amb Bruegel, amb Rubens, el que no havia pogut donar políticament. Jo no sé si és prou metralla o... És que he tocat molts temes, Sí. Si vols, obrim el col·loqui, diguem-ne, perquè vale, sí. Coneixes molt bé la personalitat de Francesc Cambó. Jo et volia fer una pregunta. Has parlat d'en Miquel Vidal i Guardiola, sí. Que era un dels que ell fonamental, havia pagat. Sí. Però em penso, per el que he sentit, de que les idees d'en Cambó i les idees d'en Vidal i Guardiola sobre la viabilitat de la independència econòmica a Catalunya no eren les mateixes. És a dir, Miquel Vidal i Guardiola, em sembla que era bastant, diguem-ne, acceptava la viabilitat. Avui diríem, era independentista, que com diríem ara. Sí, ho era. I Vidal Guardiola, hem parlat de Cambó, però Vidal i Guardiola és una persona que es mereix una altra conferència, perquè era interessantíssim. Fins i tot la seva curiosa vida privada de les esposes alemanes, no? Que tenia un domini de l'alemany fora de sèrie, que ho havia reflectit fins i tot en la seva vida privada, no? Com el que, o sigui, Cambó, aquest viatge fonamental de Walter Rathenau, per una banda, i altres que va fer, a Vidal Guardiola ho agafava del bracet i s'ho emportava. Era la seva persona de confiança per a Alemanya, per així dir-ho. Perquè en Palquís, Vidal Guardiola parlava, per el que he llegit, perfectament l'alemany. No era una mica més o menys, no? Oh, perdona, saps si, per exemple, en les relacions entre Vidal i Guardiola i Francesc Cambó hi havia alguna correspondència, és a dir, alguna crítica dels estudis que feia Miquel Vidal i Guardiola? Que jo sàpiga, no, però no ho sé tot, clar. O sigui, que jo sàpiga, no. Però el que sí que és cert és que el que afortunadament ha arribat als nostres dies i que Vidal i Guardiola, pel que he llegit i he comprovat, va ser un dels, com diria, en català diríem cap de colla, en anglès líder, no? Dels documentalistes que intentaven veure si Catalunya podia ser viable, independent, econòmic. Era el cap de colla, el líder, no? I suposo que va tenir més intervencions que fins i tot que les que jo conec, perquè clar, jo m'he centrat en Cambó més que en Vidal Guardiola. Podria tenir més intervencions. Ara, què va fer de cap de colla o de líder? Sí. I això és important perquè al voltant de Miquel Vidal Guardiola i la carpeta que jo anomeno de la independència, la carpeta aquesta de la posició, jo l'anomeno la carpeta de la independència perquè em sembla clar que aquest immens totxo d'informació estadística està clarament per saber si Catalunya pot ser independent o no pot ser independent. Doncs
Vidal i Guardiola es va envoltar i va tractar a altres economistes de gran categoria i formació acadèmica com Xavier Ribó, com Lluc Beltran, com i fins i tot la petitíssima intervenció, però estratègica, de Romà Perpinyà-Grau, que va donar als arxius cambonians la metodologia. Romà Perpinyà-Grau s'havia format en aquests temes de metodologia, de classificacions i tal, en l'Institut Econòmic de Kiel, Alemanya, que encara existeix i on encara se'l recorda. Aquí no el recordem, però aquí sí que saben que és Romà Perpinyà-Grau. I això fa que Vidal i Guardiola estigués envoltat d'un estol d'economistes de formació acadèmica, Lluc Beltran, Xavier Ribó, Salvador Millet i Bel, aquests sí que eren de formació acadèmica i en un moment o un altre van col·laborar. Lo de Perpinyà-Grau l'ho he mencionat de passada perquè va ser molt petita la col·laboració, però molt estratègica. Per exemple, en els papers, quan vaig fer la tesi i tal, el paper de com està la metodologia de l'índex cambonià és de Perpinyà-Grau. O sigui, és poca cosa, però déu-n'hi-do, la metralla que va posar en el terreny. I, sí, digues. No, no. Donem la paraula als agents. Bé, primer Francesc Ganell, després Antoni Montserrat. Bueno, jo crec que, per exemple, aquest dematí una de les intervencions, no, afortunadament la del president, ha anat molt en contra de Cambó. I jo crec que és totalment injust, perquè el Cambó és el creador de la Catalunya moderníssima, actual, que tenim. Pensem una cosa, Cambó és un gran col·laborador del Prat de la Riba, i per la comunitat, i per altra banda, en Cambó fa quatre coses essencials, que és amb els calés de la Xade. Jo crec que el dels quadros pues, bueno, és el que és, però és el que financia el Pompeu Fabra la normalització del català tal com avui la tenim. I el pròleg de la primera edició del diccionari de l'Institut ho diu, el mateix Pompeu diu, això s'ha pogut fer gràcies al finançament proporcionat pel senyor Cambó. El mateix passa amb el Ferran Soldevila, que és la primera història, diguem-ne, de caire modern de Catalunya. I també el pròleg, el Ferran Soldevila diu, bueno, això, la municència del senyor Cambó ens ha permès dur a terme aquesta història de Catalunya. Bueno, a Montserrat passa exactament el mateix. La Bíblia en català la financia el Cambó amb els diners de la Xade. I clar, i no hi ha cap idioma que es preciï, no?, si no té una Bíblia traduïda al seu idioma. I després la col·lecció Bernat Metge, no?, que encara dura. I la col·lecció Bernat Metge ha subsistit inclús a l'etapa d'en Franco i l'etapa de tot. O sigui, que jo crec que sense en Cambó la Catalunya que tenim avui no seria exactament el que és una Catalunya moderna amb tots aquests elements necessaris per poder mantenir ara doncs algunes de les idees que es tenen. Clar. Sí, sí. Totalment d'acord, totalment d'acord. No ho podria dir millor que el que ha dit el catedràtic i professor Granell. No ho podria dir jo millor. Antoni, tens el telèfon. Sí, jo crec que també caldria parlar un moment de Joan Estelric. De? Joan Estelric. Ah, sí, clar, sí, sí. Un fora de sèrie, intel·lectualment, sí, sí. Perquè, és a dir, perquè la contribució de Joan Estelric, el Bertran i Mussito, és, diguem-ne, és el que munta el servei d'espionatge. És cosa bèl·lica, el Bertran i Mussito. Sí. Però el Joan Estelric juga un paper important en el final de la guerra i amb tot el tema. Totalment d'acord. Estelric és un personatge excepcional. Totalment. I jo, per el que he llegit, no ho sé tot, evidentment, que tenia les seves opinions un gran pes en Cambó. O sigui, li feia cas, realment. Era un conseller molt apreciat, Estelric. Sobretot perquè podia donar una visió cultural i literària fora de sèrie.
perquè Estelrich era una persona d'una, com vostè sap molt bé, una persona d'una formació literària i intel·lectual única, única. I jo penso que Francesc Cambó això ho apreciava, eh? Tenir un conseller així, no, no... O sigui, el Vidal i Guardiola dominava l'alemany i altres coses, però és que Estelrich li podia donar una visió de la literatura clàssica llatina i grega impressionant, que això no està a l'abast de qualsevol. I sense mirar el diccionari, com el que diu, ho deia de memòria, l'Estelrich, no? I penso que això, Cambó, amb la seva preocupació perquè Catalunya tingués els clàssics literaris mundials al català, penso que això, no ho sé, però penso que ho valorava molt. Perquè aquesta preocupació sí que la va expressar Cambó en algun escrit, que Catalunya tingués des de Platón a Tucídides tot en català. Una preocupació interessant. Clar, i aquí un Estelrich era estratègic per la seva formació. Aquí el Carles Riba que salva. Carles Riba salva durant la guerra. Salva durant la guerra tota la biblioteca. Clar. Clar. A través d'en Ventura Gassol salva s'encauta la biblioteca perquè no es cremi. I després el Joan Estelrich és el que ajuda a la continuïtat de la Bernat Metge, les traduccions de Carles Riba. Em sembla que era un personatge excepcional, no? No li sembla? Estelrich era un personatge excepcional. O sigui, no era una persona que te la trobis cada dia pel carrer, Estelrich. Era un fora de sèrie, intel·lectualment, no? Sí, senyora. Gràcies. M'interessaria saber què pensa. Per què, amb aquesta dicotomia de sentiments i que sembla que es va passar la vida intentant ajudar Catalunya o a callar consciència pròpia, dona aquesta impressió? Per desconeixement total, eh? Per què va arribar a la conclusió de que facilitar intel·ligència militar en Franco convenia més? Per qui convenia això? És que... Gràcies. Sí, s'ho diré clar i català. Una guerra moderna del segle XX, sense intel·ligència militar, la perds, com la va perdre la República. I Cambó i Bertran i Musitu van ser conscients d'això i l'obsequi fabulós que li van fer a Franco, no va ser important, no, va ser fabulós, perquè li va permetre a Franco guanyar la guerra, que sense intel·ligència militar cap exèrcit europeu ni americà pot guanyar una guerra. I d'això va ser conscient. Dos components. Un, de Cambó era conservador, de conservadorisme, i aunque a la seva vida privada no és que fos molt catòlic, però no li agradava les persecucions de cremar esglésies i coses d'aquestes dels milicians republicans al començar la guerra. Això no li agradava. Però és que, a part d'això, hi havia un altre element, i és que Cambó no s'amagava de que li agradava parlar en català i que li agradava el català. I això a un, com es diu, que Azaña i tots aquests no era el seu. És el mateix que li va passar a Franco, que Franco li podia perdonar moltes coses excepte que li agradés el català. Així de clar. I Azaña també. O sigui, en aquest sentit es quedava al mig dels dos bandos. No? Perquè ell, tot i el seu conservadorisme i tenir que defensar molts interessos de la Xada i tal, però com he dit abans, és un personatge de l'Enric V de Shakespeare, una tragèdia de la pàtria sentida i traicionada. Trobes més l'explicació de Cambó amb l'Enric V de Shakespeare que la història de Catalunya. Així de clar. Santiago Mesero, el primer... Dues coses. Contestant una miqueta a la pregunta aquesta, la interpretació que jo he fet de la intervenció d'en Cambó a la Guerra Civil és a continuació del que va fer el Bertran i Musitu. Així és com en Bertran i Musitu es va anar el mes de febrer del 36, va anar a Alemanya i va estar fent cursos de formació, d'espionatge, i es va convertir en un espia professional.
Sí, sí. I en conseqüència estava preparat perquè el que vingués l'alçamiento nacional ell fos l'espia d'en Franco. En Franco va crear el CINME, C-I-N-M-E, dirigit per en Bertrand i Mussitu, i des de França en Bertrand i Mussitu es posa en la primera fase a identificar els vaixells que surten amb material per la República Espanyola, normalment de Marsella, cap a Barcelona o cap a València, i allà els identifiquen i avisen a l'Espècia, a Itàlia, perquè els submarinos i els hidroavions... I els avions torpeders, els aerosimulatori. Els torpedinin. Sí, sí. Llavors, en Bertrand i Mussitu havia sigut un col·laborador, no el més important ni molt menys, però per conservadorisme, per el mateix partit d'en Cambó. I per tant, quan Bertrand i Mussitu està fent aquestes coses, li demana ajuda en Cambó. I en Cambó li facilita una colla d'intel·lectuals, hasta futbolistes i escriptors i periodistes i persones que van a treballar al sud de França o a la zona de Marsella a les ordres d'en Bertrand i Mussitu. Però en Cambó, al cap de mig any de la Guerra Civil o un any, es distància d'en Franco. I es distància d'en Franco per ideologia o per sentiments, aquesta és l'expressió. I això és el que fa que potser en Franco, després quan ve en Cambó, al final de la guerra, no li agraeixi perquè no hi ha química entre ells. Una altra cosa que volia... llavors, bueno, les coses, per el que jo coneixo, van anar així. La cosa que jo volia fer referència és una absolutament accidental i circumstancial, però que combina amb el que ha dit de que en Cambó era una persona que li donava una gran importància a l'estudi tècnic, a la tecnologia i a fer bons informes i a estar ben informat. I això li va permetre passar a la història com el ministre espanyol de Fomento. Fomento llavors era obres públiques i el rebuig de tot el que quedava, indústria, economia, etc., que llavors no eren importants. I llavors el fer-ho ministre de Foment va pensar, va veure que en aquell moment el problema d'Espanya eren els transports. I va encarregar els 9 enginyers millors que hi havia en aquella època que s'anessin a l'Escorial, això sí, aquí no pagava ell, pagava el Ministeri, i els va tenir 9 mesos fent el que volia aconseguir que els transports a Espanya anessin bé. I per això va pensar que el tren era el sistema adient. Llavors va fer consideracions de la influència del ferrocarril en la mejora de la economia espanyola. Un títol llarguíssim, ara no me'l recordo, un títol llarguíssim, que van fer 8 tomos. Sí, sí, sí. I aquells 8 tomos són la guia que durant 50 o 60 anys, potser més, potser 70 anys, fins a 1990, ha seguit tota la infraestructura espanyola en desenvolupar-se amb els transports. Llavors, ell és un ministre de Foment que va ser el millor de tots sense haver posat una obra, pràcticament, perquè va durar 8 mesos i no tenia diners com tant els hi ha passat en aquests. Per tant, era analitzar les coses el que el conduïa pues, a dirigir les seves empreses, cosa que ja ha dit vostè. Gràcies. Una pregunta senzilla és simplement saber aquesta carpeta que dieu de la independència, quin període agafa? El període final, el punt final és 1931 i el començament 31, però al final del 31. Al final del 31, sí. Abans de l'any 1931. La proclamada la República. Exacte. I la part primera varia segons si és cotó, si és seda artificial, és molt avorrida la carpeta, perquè és una cosa tècnica de producte amb xifres, no és una novel·la. La part primera et pots portar sorpreses de que en algun producte, seda artificial, ja no 1931, et surt una estadística de 1923, excepcional, però hi ha aquestes sorpreses. Tope final, 1931, gairebé per totes. Top inicial,
sorpreses de coses dels anys 20, fins i tot. I us ho diré sincerament, eh? Jo, per exemple, me l'he estat treballant, però és avorridíssima. És políticament molt interessant, perquè és la... A veure si Catalunya es pot sostenir, però en quant a lectura és un avorriment total. Cotó, tantes tonelades exportades, tantes tonelades exportades, producció... És horrible. Fa un decalatge any a any o no? Sí, sí. Sí, sí. I són papers típics de l'època, són fulles tipus DIN A4 mecanografiades, no escrites a mà, mecanografiades amb aquelles màquines d'escriure que tenien, que surt el tipus que grava, és com blau marí, cosa que després no trobes. Això, els papers. Ara, jo no és que vulgui fer una crítica, però és francament avorridíssima, la carpeta. Jo me l'he empassat, però és avorridíssima, francament. Perquè no ve cap història maca de la independència, no. Producció, exportació, importació, o sigui, xifra dura. I al final de la carpeta sí que ve l'única cosa en la mateixa carpeta, aquesta de la independència. Venen dos o tres opinions, això sí que ja és més agradable de llegir, favorables i contràries a la independència. Això és com una sorpresa, és molt poc, són dos fulls al final, o sigui, no et compensa de la indigestió de xifra que has passat abans. Però, per exemple, et surt com contrari a la independència de Catalunya un personatge històric conegut, que és Calvo Sotelo, el que va ser ministre d'Hisenda amb Primo de Rivera, i a l'atac que signa, en un article que signa Máximo, utilitza el pseudònim de Máximo, Calvo Sotelo, i a l'atac a la independència econòmica de Catalunya és ferotge, que Catalunya mai podrà tenir les avantatges econòmiques que li dona el resto d'Espanya si es independitza i només negocia amb l'estranger. Així ho diu clarament. És un atac, però ferotge. A les altres opinions, bueno, hi ha la primera favorable, que ja no caldrà repetir-la, la Vidal i Guardiola, que evidentment és favorable, no? I altres ja no són tan importants, són del que a l'època es deien publicistes en castellà. O sigui, no són economistes, no són professors, és gent que escriu als diaris. Entre ells destaca un que es diu Ferrer i Coibató, que fa una disquisició sobre quin tipus de patriota convé a l'economia de Catalunya, no? Que és una mica, a la meva opinió, gratuïta, però és curiosa com reflexa de l'època. Però això és al final de tot aquest immensa pallissa de xifres que té la... Que té la... O sigui, fins i tot té mèrit arribar a aquest punt, no? Perquè et dorms abans d'arribar. Ara, tot plegat, torno a insistir, és impressionant la modernitat de la carpeta. O sigui, no quedaria pas malament ni el Servicio de Estudios del Banco de Bilbao, ni el Servicio de Estudios de Funcas, ni de Fedea. O sigui, farien un bon paper fins i tot ara, i és del 31. Això és impressionant. Des del punt de vista, a mi això m'impressiona com a economista, que bé que treballaven aquesta gent, els documentalistes de Cambó. És impressionant, no? És impressionant. Ara és l'únic, i són dos o tres fulles, l'únic que és una mica amè de tota la carpeta. El resto de la carpeta, torna a existir, és una autèntica pallissa de xifres. Molt interessant, però una pallissa de xifres. Sí, però no són escrites per en Francesc Cambó. No, és... És per... financiat, diguem-ne, busca ella paga... opinions... Ella ha pagat les hores de documentar... Això són, excepte el cap de colla, Vidal Guardiola, que era economista, el resto de papers i tal estan fets per bibliotecàries expertes, traductors i tal, però els va haver de pagar les hores de treball, no? O sigui, això és el que sorprèn, no? Que una fiança de la independència de Catalunya tingués la cartera tan oberta per pagar. Francament. Permeti'm un incís. Les xifres són importants, perquè en aquella època la qualitat estadística que teníem, sí, era molt dolenta. Sí, ho era. I a més no era fiable. Per exacte. Tant, venint d'aquestes fonts, és possible que sigui més fiable aquesta informació, sí, que no pas el que existia. Així per tant, és. No ho menysprenem. El que acaba de dir vostè és molt cert. Tan cert
que si encara algun historiador econòmic, catedràtic o professor vol tractar de l'època dels anys 30 a Catalunya, quasi haurà de consultar això per força, perquè no trobarà una altra font. En història econòmica, no? Història econòmica i empresarial. Sí, sí, la qualitat era molt dolenta, com diu vostè, i jo per això penso que té tant de mèrit el que va fer Cambó pagant aquesta gent, els documentalistes i analistes, que superessin aquesta falta de qualitat de les estadístiques oficials. I la supera, eh? La supera. Ara, el resultat final, no el s'amago, que és, en llenguatge col·loquial, un rotllo impressionant de xifres. És bo, però és indigerible. També l'última pregunta, sisplau. L'he entès bé al principi quan ha dit la frase d'en Cambó és em malfio de la independència de Catalunya, malfio. Però ha parlat d'una debacle d'Espanya, perquè sortiria d'una debacle d'Espanya. Ho he entès així? Sí, sí, és brutal el que diu. I això continua així? No, ho diu el 6 de gener de 1923 i no ho torna a dir. Però el 6 de gener de 1923 el casal nacionalista de la Barceloneta el convida a una conferència a Cambó. I la conferència és aparentment d'un altre tema, que el títol de la conferència és les modalitats de la Lliga. I així ho reflecteix la Veu de Catalunya, el diari, que ho he pogut consultar, i a la Biblioteca de Catalunya, aquí, en aquest meravellós lloc que és la Biblioteca de Catalunya, ho tenen i ben conservat. El 6 de gener del 23, la Veu de Catalunya. És llarguíssim la conferència i hi ha un tros de la conferència que surt el tema de la independència i efectivament diu aquestes paraules terribles. Es malfia de la independència de Catalunya. És increïble. I en aquests moments que diu això, està pagant col·laboradors per veure si és possible. O sigui, per això dic que és un personatge shakespearià totalment. Sí, la però no? La següent part de la frase sortiria d'una debacle d'Espanya. Sí. És igual de terrible, també. Eh? Sí, sí. Però això sí, vol dir s'ha de portar la roda lligada al coll perquè l'altra s'enfonsaria. Sí, sí. O sigui, no sé exactament, jo no estava en el seu servei per saber-ho, però li fa l'efecte de que la separació de Catalunya d'Espanya per Espanya serà terrible. I que només podria sortir d'una debacle, d'una catàstrofe. I no parla molt més. Eh? O sigui, tot això li porta, no arriba a un paràgraf, eh? O sigui, tres o quatre frases, però són paraules terribles. Ara, el que et quedes de pedra, com tal com li hem explicat, i ja ho veuran en la conferència, si la reparteixen, està dient això en públic, el recullen els diaris i està pagant a Vidal i Guardiola perquè miri si hi ha viabilitat econòmica de la independència. És d'una contradicció, a la meva opinió, shakespeariana, de tragèdia de Shakespeare. És una cosa increïble. És la meva opinió, eh? Pere Pinjoan. Sí, gràcies. A propòsit del comentari aquell que ha fet, diguem-ne, de Cambó i un grau de corrupció òptima, sí. Que no és la mínima. No. Cambó neix políticament de regidor de l'Ajuntament de Barcelona volent posar ordre, diguem-ne, volent atacant la corrupció dels partits del turno pacífico, sí. No? I realment fan una neteja els lligaires a l'Ajuntament de Barcelona, el Cambó jove, diguem-ne, no? El primer Cambó. Però després, a propòsit, Cambó fa els calés, com ha deixat molt clar, fa els calés fent de fiduciari, de testaferro, de Walter Rathenau, burlant el Tractat de Versalles, burlant les indemnitzacions que Alemanya havia de pagar i per tant la confiscació de les inversions a l'estranger. Això és el que Walter Rathenau li paga molt bé i d'aquí Cambó, que era un pelagats, diguem-ne, esdevé de la nit al dia un multimilionari d'aquella època, de tenir el pisàs aquest que encara té la família a la Via Laietana i d'anar amb Rolls Royce per Barcelona i de tenir el iot Catalònia i de... Això li fa amb un joc corrupte, és dir, Cambó fa de fiduciari, s'inventa la Xade, interposa una societat espanyola perquè Espanya havia sigut neutral
perquè Espanya sent titular d'aquestes inversions de l'AEG a Amèrica del Sud, especialment a l'Argentina, a Buenos Aires, més en concret, sí, sí. Diguem-ne, això d'aquí ho agafa ell, el llibre del doctor Riquet, del fill, deixa molt clar, diguem-ne, que la gestió de la Xade va ser una cadena de corrupció continuada, diguem-ne, no? A l'Argentina. Deia això perquè, així com el primer Cambó, diguem-ne, el Cambó jove, entra a l'Ajuntament de Barcelona i posa ordre, diguem-ne, contra la corrupció, el segon Cambó és un home que amb la corrupció hi pacta. I, de fet, sembla clar que, diguem-ne, que li paguen, és dir, aquestes coses es paguen no a canvi de res, sinó per, diguem-ne, per una enginyeria jurídica financera intentant burlar, segurament en connivència amb els americans. Walter Rathenau tenia magnífiques relacions amb Wall Street. De manera que potser hi havia connivències no només, només a Berlín, sinó també a Nova York i a la política americana. No oblidem que Argentina era, diguem-ne, terreny de la doctrina Monroe, com és que els americans això no ho agafen. Tot això d'aquí fa pensar que Cambó va haver de fer tractes continus amb, amb la gestió corrupta, diguem-ne. Com es maneja això, diguem-ne, la corrupció aquesta òptima, no? Que no és la nul·la. Aquesta és la pregunta, no? Sí. Doncs, per donar-li una contesta, li proposo una paraula anglesa, americana, que de vegades és difícil de traduir també. I és que Cambó, igual que Alexander Hamilton, el secretari del Tresor de George Washington, tenen en compte per governar i per operar empresarialment la cupidity. Cupidity, que és l'ànsia de guanys, que l'ànsia de guanys porta la corrupció a la que et descuides. Però a l'ànsia de guanys, tant Hamilton per Estats Units, que acabaven de ser independents i tenien por de que tornessin els anglesos, i no tenien una altra solució que a la naixent burguesia americana donar-los cupidity, ànsia de guanys, perquè tinguessin motius patriòtics. Doncs el cas de Cambó és exactament igual. El d'Alexander Hamilton. Per entendre Cambó en aquest punt, ho sento, però treus més informació de la Biblioteca del Congrés que de la Biblioteca de Catalunya. Dels Federalist Papers. Exacte, els Federalist Papers, exacte. Ara, jo li diré una cosa, la posició d'Alexander Hamilton, personatge interessantíssim i que, tal com els he dit, no va tenir esclaus nunca, que alguns héroes democràtics, entre cometes, com Jefferson, tenien la tira d'esclaus, Hamilton estaria molt corrupte, però no va promoure l'esclavitud. I Jefferson sí, són coses que fan pensar. Doncs Alexander Hamilton és totalment cambonià en les seves proposicions, en la seva actitud, i la cupidity que practica Cambó és hamiltoniana totalment. Cambó, com tantes coses, per trobar, igual que la lluita per la independència de Venizelos, t'has d'anar a Grècia, per entendre el problema de Cambó i la corrupció, t'has d'anar a la Biblioteca del Congrés de Washington, així de clar. Si no, et falten les raons explicatives. Té aquesta talla el personatge. Francesc Cardal. Bé, gràcies. Bé, molt interessant. Jo el que trobo molt important del Cambó és que el que va aconseguir és la internacionalització de l'economia catalana, d'alguna manera. O sigui, el Cambó, Vidal i Guardiola, Ventós i Calvell, feia moure capitals per Berlín, per Londres, per Brussel·les. O sigui, és a dir, això és una cosa que em sembla important. Em sembla també molt important una cosa que està en la tesi seva, que és que va, per exemple, doncs, parlar de la teoria de la paritat de la moneda de Gustav Kassel. I això és impossible fer-ho si no tens allà un senyor que es diu Cerdà de Seus, un altre que es diu Vidal i Guardiola, etc. Vidal i Guardiola és molt important. Sí. És molt important. El que han dit dels ferrocarrils
És importantíssim, és importantíssim el que fa, bueno, a part d'aquests volums que són impressionants, és que el que proposa és nacionalitzar totes les companyies de ferrocarril que estan en fallida total. Sí, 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 és veritat. I després ja veurem què fem. Sí, sí. Després de la Primera Guerra Mundial, quan em proposa fer uns fons d'inversions amb divises, perquè hi ha una especulació de divises, això és d'una imaginació brutal. Sí, sí, ho és, ho és. Sí. Em sembla que a Ferrocarrils, l'ordenació bancària que ha explicat, les teories monetàries, els equips que formava, tot això és importantíssim. I després, sobre la corrupció que ha sortit... És un tema delicat. Jo m'he llegit tot el que ha fet el Borja de Riquer, és irrefutable, és evident. Ara, jo tinc més parents a l'Argentina que a Espanya, i conec una mica la història de l'Argentina. És una història permanent de suborns i de corrupció. Als anys 20, no cal dir-ho, el pobre Irigoyen va intentar posar ordre, però al final hi ha un cop d'estat i se'l carreguen. Exacte. I llavors, a l'època militar, és li diuen la dècada infame. Vull dir, és que, clar, quan tu et mous en un país en què resulta que els funcionaris et demanen el suborn, si no, no pots fer absolutament res, ara no és que vulguis justificar el Cambó, però és que es va moure en aquell terreny en el que era absolutament impossible moure's si no subornaves. I realment, és, clar, si mires tot el que documenta en Borja de Riquer, no és que realment és impressionant. Clar. I que al final una mica més doncs el posen a la presó. Ara, finalment vull acabar amb una cosa. Jo quan era jove treballava amb el doctor Giral i Reventós. Sí. I vaig dir, escolta, mira que en Fontana ha descobert que ajudava el Franco, el Cambó, el Cambó de dretes, jo molt d'esquerres, evidentment. I em va dir, escolta, no oblidi una cosa, en Cambó va morir a l'exili. Exacte. No va tornar. Sí, sí. Això vol dir molt. Exacte. El pagament que li va fer Franco va ser criminal. Amb el que li havia ajudat Cambó a Franco, i va haver d'exilar-se. Perquè aquí és que el que explica en les seves memòries Cambó és que no el rebien. Havia pagat la intel·ligència militar i Serrano Suñer crec que li va dedicar com mitja hora, tres quarts, i res més, ni al carrer. Té un pagament criminal, no?, després del que havia fet per Franco. Bé, moltes gràcies, professor Almendros, doctor Almendros. Sí. Gràcies per les explicacions i sobretot perquè ens has demostrat el teu fort coneixement de la figura i de les idees de Francesc Cambó, que és el que volíem saber aquí. En aquest sentit, et dono molt efusivament les gràcies, com també les gràcies a tots els que heu assistit i participat en aquest debat. I us emplaço, doncs, que repeteixo, el dia 30 per aquest simposi sobre el bicentenari de Karl Marx i després el dia 11 amb la ponència que la Lourdes Benaria ens parlarà de globalització, pobresa i feminisme. Moltes gràcies i a reveure.